que saps? I tocarà amb ell. Benvingudes. Mireu, començarem passant els braços a dins del gronxador. Ens ajustem al gronxador còmodament, fem un passet endarrere i col·loquem els peus ben alineats. Vol dir, els dits grossos del peu estan a la mateixa línia. Aquí estan, activem la pelvis, la cadera i l'abdomen, portem la consciència i notem el pes als talons. El noteu, el pes als talons? Més als talons que a la punta dels peus, oi? Perfecte. I col·locarem les mans en aquest mudra que es diu Anjali, Anjali Mudra. És un mudra que connecta els dos hemisferis del cervell i començarem aquesta pràctica inhalant i exhalant, inhalant en 4 temps i exhalant en 4 temps. Quan inhalem la coroneta s'expandeix cap al cel i quan exhalem baixem tota la consciència als talons. Tanquem els ulls, relaxem espatlles. Baixem una miqueta la barbeta que s'acosti a l'estèrnom sense forçar. Inhalem, exhalem. Comencem a notar l'escalfor entre els palmells de les mans. Aquesta energia generadora que forma part de nosaltres. Notem l'arrelament a través dels talons, connectades a la terra. I notem les cervicals com s'estiren amb cada inhalació. Comencem a notar escalfor també a la part alta de l'esquena, al pit. Anem deixant enrere les preocupacions, la llista de tasques a fer i portem tota la nostra atenció aquí i ara. A través de la respiració i de l'arrelament. Des d'aquesta pau mental instaurarem el focus d'aquesta pràctica d'avui. I donat que aquest dissabte és lluna plena, establirem el focus en l'alegria del moviment, en l'alegria de perseverar en la postura, en la sana. Malgrat el cos es noti tens, el nostre focus sempre estarà en viure l'atenció des de l'alegria, sapiguent que la perseverança és la que ens durà allà on volem estar, en la calma i en la pau. Amb les nostres mans segellem la intenció, amb el nostre cor sentim la intenció i amb la nostra ment establim el patró mental que seguirem durant aquestes seqüències. Amb la propera exhalació desfem el mudra, deixem caure els braços, suau, agafem el cos del gronxador, flexionem genolls i anem endarrere a la planxa. Abdomen actiu, cadera estable, consciència als talons. D'aquí agafem el gronxador i farem el següent. Amb els glutis ben actius, flexionem genolls. Traspassem el pes a davant i tirem endavant. L'anxa i el cap entre els colzes tancats, ben alineats. Bé, i tornem endarrere. L'anxa suau, consciència als talons. Establim la planxa i endavant. I tornem. Aguantem i tornem. Inhalem i exhalant ens movem endavant. Inhalem. Planxa endarrere. Un bloqueig al colze. Baixa les mans. Si tens un bloqueig, baixa les mans.
I tornem. Bé. I tornem. La força tota, o gairebé tota, està a les cames, als quàdriceps. I tornem. És com que ens desenganxem del terra. Anem endarrere, planxa, procurem que els peus no se'ns en vagin, sentim l'alineació i tornem i ens quedem a la planxa darrere. Cadera estable, mirem que estiguem ben rectes i d'aquí ens col·loquem, si cal, el gronxador més ajustat a les escàpules perquè no ens faci mal a les aixelles, obrim braços ben grans i a l'occipital. Creuem els dits i aquí flexionem endarrere com si busquéssim alguna cosa darrere nostra. El gronxador ens sosté. Inhalem i notem les escàpules al límit de la nostra pell contra el gronxador. Exhalem. Inhalem una més. Exhalem. Amb l'ajuda de les mans pugem l'occipital. I ara, tal com estem, obrim bé els colzes i mireu, cadera estable, peus ben arrelats, alineats, i d'aquí el colze esquerre va a buscar el genoll esquerre. I estirem bé, noteu l'espai intercostal, com s'estira, la fàscia, i anem cap a la dreta. I estirem. Inhalem amb moviment i a mig camí exhalem. I canvi. Inhalem. Dos més. Procurem que la cadera no bellugui. I ens quedem al centre. D'aquí desfem les mans, agafem el cos del gronxador, tornem al centre i contraposturem de la següent manera. Ens tirem endavant i el gronxador ens agafa per als colzes, per la cara interna dels colzes. Relaxem cervicals, angle recte amb l'esquena. Inhalem en 4 temps, exhalem en 4. I amb la següent inhalació pugem vèrtebra a vèrtebra. Suau, genolls bloquejats, consciència als talons. I per últim, cervical per cervical. Ens incorporem. Aquí obrim el pit i comencem ja a experimentar el cos. Sí? Vinga, agafem el cos del gronxador a l'alçada de les espatlles i obrim. Obrim els braços. Perfecte. D'aquí anem a fer una seqüència que és el llevataps i es tracta de cadera queda estable, consciència als talons i inhalem. Mentre inhalem, girem suau cap a darrere, cap a la dreta en aquest cas, i la mirada està a la punta dels dits de la mà dreta. Estan en extensió. Inhalem en quietud i exhalant ens movem cap a l'esquerra. Moviment suau de propiocepció. Bé, inhalem. Exhalant, tornem a la dreta. Notem la columna vertebral. Tornem a l'esquerra. Quedarem al centre. Bé, d'aquí tanquem colzes i amb les mans anem a buscar el terra. Sense forçar, si no arribem no passa res. Els dits, si arribem, els dits queden doblegats,
sense tensió i sobretot les cervicals ben relaxades. El cap entre els dos braços. I sostenim inhalem en 4 i exhalem en 4. I amb la propera inhalació pugem suau. Ben arrelats els peus. I per últim, cervical, suau. Quan estem a dalt tornem a obrir el pit. Ens obrim a la vida, a l'energia. I ara anem a fer una mica d'estirament de cames. D'acord? Col·loquem el gronxador a davant. Vinga, bé. I d'aquí col·loquem el peu esquerre dins del gronxador. Sí? Ajustem pestanyes. Agafem el cos del gronxador. I d'aquí anem endavant, fem punta amb el peu dret. I estirem. Notem els isquiotibials, oi? Tota aquesta cara interna de la cuixa. Vinga. I aguantem aquí. Aguantem. Intentem apropar-nos al màxim que puguem a la nostra cama. Inhalem en 4, exhalem en 4, recordem el focus, l'alegria. Ens fem un somriure i li diem a les neurones mirall que estem gaudint, que associem l'estirament al respecte i al cuidado del nostre cos. I tirem enrere. Bé. D'aquí estant, estirem la cama esquerra. Val? I l'estirem, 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 l'estirem. Allà on estigui està bé. No anem a buscar una postura X. Comencem, és el primer dia, mica en mica, i tornem. Canvi de peu, val? Per no fer sotracs, amb l'ajuda de les mans, i procurem alinear els peus de nou. Allà on estàvem, tornem a col·locar. Canvi de pes, i peu dret a dins. Ens acostem el genoll al nostre pit, i des d'aquí punta amb el peu esquerre. I estirem. Inhalem en 4 i exhalem. I tornem. Estirem cama dreta. I el mateix. Allà on arribem. Inhalem. Bé. Tot és empezar. I tant. Tot és començar. Bé. Flexionem. I amb amor traiem el peu. I ara començarem la classe. Fins aquí l'escalfament. Ara continuem. Ens notem ja el cos, oi? A lloc? Perfecte. Començarem baixant el gronxador de tal manera que ens quedi a les tíbies, a mitges tíbies. Pugem les pestanyes. Obrim el gronxador bé i col·locarem els braços del gronxador 2 nusos per sobre.
fem invertides em posaré l'esquena vostra. Es pot parlar, no? Però estàs gravant, oi? Sí. Es pot parlar? Sí, podeu parlar. Sí, sí. És una classe en directe que la resta segueix online. Bueno. Qui vulgui venir està convidada. Vinga. Intentem mantenir Gina, me'l baixaria una mica, perquè ara quan fem invertides hem de tocar amb la part alta de l'esquena còmodament. A mi potser també, oi? Un mes. Baixa't-el també, Glòria, un mes, sí. Perquè moltes vegades diem, em fa mandra o tal o qual, però és superimportant perquè la gràcia és treballar la postura des de la comoditat i la fragmentació. Sí. Quan hi siguem, col·loquem els talons dins dels braços inferiors, els estreps inferiors. Mentre esperem a la Gina, ja està. Vale. Ajusta les pestanyes, Gina. Perfecte. Aquí, Glòria, mentre abdomen actiu, faixa lumbar activa, estem treballant. Tota l'estona estem treballant. Esquena recta, espatlles relaxades, un somriure. Sí, és superimportant. Diríem al cervell, ens ho estem passant bé, això ens senta bé, perquè la següent vegada que tornem és probable que li faci mandra venir i ens infli el cap. I d'aquesta manera ens avancem a les creences i fem la feina, ja la deixem feta. Va, d'aquí, braços a la creu, dits en extensió. Jo us vaig dient, ja anireu agafant el ritme, no patiu. Braços en extensió però les espatlles baixes, i pugem rectes i paral·lels. I quan estem a dalt, estirem una mica, activem quàdriceps com si volguéssim tocar el sostre, braços ben estirats, i baixem. I abracem de fora cap a sota. Relaxem cervicals, inhalem en 4 temps i exhalem en 4. I aquí notareu com s'eixampla la part alta de l'esquena. Cada vegada que inhaleu. I amb la propera inhalació pugem. Amb l'exhalació agafem els estreps mitjos. I deixem caure un braç dret, el palmell mira cap al sostre, el canell esquerre mira cap a la dreta, per dir-ho d'alguna manera, cap a l'interior del gronxador. I notem l'estirament de les lumbars, les cames dibuixen una mitja lluna, i situem la mirada a la mà dreta. Inhalem en 4 temps i exhalem en 4 temps. Aguantem fort amb la mà esquerra, notem la força de l'articulació de l'espatlla, de l'avantbraç. Amb la propera inhalació recollim cervicals i ens incorporem. Bé. D'aquí, esquena recta, espatlles baixes, braços de nou a la creu,
Pugem rectes i paral·lels. Estirem una miqueta i baixem. I contraposturem. Inhalem en 4 i exhalem en 4. I amb la propera inhalació pugem. Braços estirats, paral·lels. Exhalant, baixem i repetim la mateixa que abans, però al revés. Deixem anar la mà esquerra. Relaxem aquí. Mirada a la mà esquerra, cervicals relaxades. I seguim inhalant i exhalant. Hola. Hola, Mioca, estàs bé? I amb la propera inhalació recollim cervicals i tornem a pujar. Bé? Sí. Pugem, estirem braços i allarguem. I ara segurament podrem baixar una mica més que abans. Relaxem aquí. Inhalem. Important, si arribem als peus, això, agafar-nos pels talons, val? Mai d'aquí perquè ens podem lesionar els bessons. Sempre dels talons. I seguim inhalant amb 4, exhalant amb 4. I amb la següent inhalació pugem. Baixem. I ara farem el següent. Deixem anar la mà i anem a buscar l'empeny esquerre amb la mà dreta. Quan la tinguem, obrim el pit, mirada a l'espatlla dreta. Notem la tensió a l'avantbraç esquerre. I repetim el mantra, el focus que ens hem posat a l'inici, l'alegria del moviment, l'alegria de la perseverància. I amb la següent inhalació deixem anar el peu, recollim cervicals, activem abdominals i pugem. I contraposturem. Braços a la creu. Estirem i la pinça. I mantenim aquí. I amb la propera inhalació tornem a pujar. Pugem. Exhalant, baixem. I aquesta vegada la mà esquerra va buscar l'empeny dret. Agafem. Obrim el pit. Mirada a l'espatlla esquerra. I notem com es flexibilitza la columna vertebral. Notem amb la inhalació com la tela del gronxador marca el límit amb la nostra faixa lumbar. I deixem anar amb la inhalació. Recollim cervicals, abdominals actives. I contrapostura, la pinça.
Vinga, que ja ho tenim, això. Abracem, si arribem. I aquí ens quedem. Important no tensar les cervicals aquí. Que el cap reposi, suau. I amb la propera inhalació pugem, però les mans ressegueixen les cames. Anem tirant endarrere, amb les abdominals ens sostenim. I agafem el cos del gronxador i seguim baixant fins que l'esquena toqui el terra, la part alta de l'esquena. Un cop aquí col·loquem els braços per damunt del nostre cap, al terra, els palmells miren al sostre i els colzes estan semiflexionats. I sostenim el mig pont. Inhalem en 4 i amb la inhalació veiem com l'abdomen s'infla, l'oxigen. I amb l'exhalació veiem com disminueix el volum de l'abdomen. Amb la propera inhalació portem els genolls al pit i jo ara em col·locaré d'esquena vostra. Vosaltres no cal que us mogueu. No, amb l'esquena al terra porteu els genolls cap al vostre pit. Jo em giro perquè així em veureu millor. Una vegada teniu els genolls al pit, amb l'ajuda de les mans, traieu els estreps dels peus i us queden alliberades les cames. I quan ho tingueu fet, agafarem amb les mans els braços del gronxador, estirem els braços i els col·loquem els canells alineats amb la nostra cadera, bloquegem l'articulació del colze perquè quedin estirats i pugem les cames cap a dalt. Ja estem fent la mitja espelma. Sostenim. I aquí és molt interessant notar la fragmentació dels músculs que estan treballant. Hem de procurar que les cervicals no estiguin tenses, que la part alta de l'esquena no estigui tensa i que treballin les abdominals, el sòl pèlvic i les cames. I les mans les tenim aquí perquè ens estem preparant perquè d'aquí uns dies aixecarem la cadera del gronxador. Però abans hem d'aprendre a sostenir bé el colze ben bloquejat i tenir una miqueta més de força abdominal. Però jo no noto que faig res de força. Ni amb les cames no notes força? No. Vale, aguantem una mica més i després m'ho dius. Vale. Sí, el que podeu fer, si voleu, és punta-taló. Baixem puntes i estirem puntes al sostre. Baixem, noteu els bessons com treballen? Sí. Va, doncs farem així unes quantes. Taló, punta. Taló, punta. Taló, punta. Intentem que les cames quedin ben alineades, que no es moguin endavant o endarrere del gronxador. I ara dobleguem genolls, abracem les tíbies, inhalem en 4 i exhalem en 4. I si ens molesta perquè tenim una petita sensació d'ofec, podem treure l'aire per la boca, posant les dents a sobre del llavi inferior. Inhalem pel nas i exhalem per la boca, fent un petit soroll quan traiem l'aire.
ara amb les mans agafem el cos del gronxador, fem un farcell i fetes una boleta activant abdominals i braços, ens incorporarem. I tornem a quedar sentades. Bé, important ara, baixem pestanyes del gronxador. Agafem el gronxador, la tela del gronxador, i l'acostem, fent un farcellet cap a la nostra cadera. I el truc és que quan us tireu enrere ja comenceu a obrir bé les cames perquè us quedin molt obertes i la tela del gronxador no us impedeixi i no us arribi als genolls, val? I una vegada estem aquí, col·loquem els braços rectes i paral·lels per damunt del cap, palmells mirant al sostre, i estem realitzant un mig vitruvi. Comencem ja a acostumar-nos a les invertides. I des d'aquí treballarem sol pèlvic i abdominals, de la següent manera. Tirem la cadera cap endavant i pugem. Sí? Sí. Vinga. Una, i pugem. Dos, i pugem. Tres, i pugem. I les cervicals estan relaxades. Tres, pugem. Quatre, pugem. Cinc, pugem. Sis, pugem. I l'última. Sis, i pugem. I entrellacem les cames. Obrim cadera, relaxem la cadera que pesi sobre el gronxador, flexionem colzes, talons ben alineats, inhalem en 4, exhalem en 4. Dibuixem un somriure a la nostra cara, activem de nou el focus de l'alegria, de la perseverança. I d'aquí deixem anar el peu dret, i obrim. Sí? Sí. Va. Els colzes segueixen semiflexionats i estem fent un mig arbre. Estem aprenent a seqüenciar les postures, més endavant ja les farem seguides i completes. Col·loquem ara la mirada al peu dret. Inhalem en 4, exhalem en 4. Amb l'exhalació ens imaginem que l'aire recorre tota la cama estreta i surt de nosaltres a través de la planta del peu dret. I d'aquesta manera anem aprenent a gestionar l'increment de reg sanguini en el nostre cervell. I per tant la pressió sanguínia no és tanta. Repassem que tinguem la part alta de l'esquena relaxada. És una postura molt bonica. Si la cama ens cau, tornem a activar la cadera i redrecem la postura. D'aquí, amb el taló, apuntem cap al nostre gluti, baixem la cama, mà dreta recull l'empeny dret, mà esquerra recull l'empeny dret. Obrim el pit, mirada al centre, inhalem en 4, exhalem en 4. Estem realitzant la ballarina, una gran flexió de les lumbars, un gran estirament del quàdriceps dret, obertura de pit. Redrecem també les espatlles en cas que estiguin rotades. Aquesta postura és molt saludable. I amb la següent inhalació deixem anar el peu dret, pugem la cama
I travem el peu al gronxador. Aliniem talons. Una vegada estan alineats, deslliguen el peu esquerre, estirem cama esquerra. Braços per damunt del cap, semiflexionats i mirada al peu esquerre. Inhalem en 4 i exhalem en 4 i busquem la quietud en la postura. Tirem l'aire a través de la nostra cama i la planta del peu esquerre. Repasseu la part alta de l'esquena, que estigui relaxada. I amb la propera inhalació, flexionem genoll esquerre, mà esquerra agafa l'empenya esquerra, mà dreta el mateix. I de nou, estirament del quàdriceps, mirada al centre. Deixem anar l'empeny, pugem la cama i travem el peu esquerre. Alineem els talons, mans per damunt del cap. Deixem que la cadera pesi, que els genolls s'obrin als laterals. I d'aquí estant, portarem els braços estirats cap a darrere, apuntant en direcció al gluti, diguéssim. Col·loquem els dits amb el mudra de l'elevació, que és aquest. Sí? Sí. Dits índexs es toquen, la resta entrellaçats. I mantenim la postura. Els braços estan en contacte, tota la superfície del braç en contacte amb el terra. Obrim el pit amb cada inhalació. Notem l'estirament. I ara desfem el mudra, desfem els peus i amb les mans agafem el cos del gronxador. I d'aquí flexionem una mica els genolls i ens incorporem mica en mica fins que els peus toquin el terra. Què tal? Això d'estar cap per avall diuen que és molt saludable, no? És molt saludable estar cap per avall, perquè s'incrementa moltíssim el rec sanguini, es fa un retorn venós molt augmentat, més del normal, per tant preveu varius, i si ja hi ha dificultats amb les varius es milloren. Els òrgans es fan un massatge intern perquè estan cap per avall i uns van fregant amb els altres i s'estimulen. I llavors estimulen el bon funcionament. I té molts altres beneficis. Jo hauria d'anar a fer un riuet. Sí, No vaig poder. hi ha bany. Has d'obrir la porta? Sí, obres la porta, travesses el garatge. Travesses el garatge i després de l'altra porta
a mà esquerra. Vale, Glòria, ens col·loquem de genolls. Nosaltres continuem. Bé, ens assentem. Sí? Col·loquem les mans, relaxem espatlles i farem el següent. Pugem. Anem endavant. I quan estiguem aquí davant ens desplacem a la dreta i ens desplacem a l'esquerra. Val? Interessant en aquesta postura notar tot l'estirament i acompassar la nostra respiració. Inhalem cap a una banda, exhalem cap a l'altra. D'acord? Per tant, ara inhalem, exhalem. Cap entre els braços. Inhalem a la dreta, exhalem a l'esquerra. Inhalem a la dreta, exhalem a l'esquerra. I ens aturarem al centre. Tornem a fer una boleta amb la nostra esquena fins seure sobre els talons. I d'aquí passem els braços cap a dins del gronxador, agafem el gronxador i ara farem el següent. Anem endavant, com hem fet ara, el cap entre els braços i d'aquí anem endarrere i anem més endarrere. Si el cap ens toca al terra, fantàstic, si no, no passa res. Recollim cervical, suau. I tornem endavant. Quants límits. I tornem endarrere i acabarem. Vinga. I endavant. Bé, és molt difícil aquesta. Falten els abdominals, En farem una més. Les abdominals van apareixent. No tenim pressa. I endarrere. Gina, millor espera't perquè hem fet un escalfament per arribar aquí. Ok. I no voldríem pas que et lesionessis. Vale, i ara ens incorporem, ara sí. I ens preparem per fer la relaxació final. Sempre acabem amb una relaxació perquè és una manera d'agrair al cos la presència, la fortalesa. I és important també cuidar aquesta estona de recapitulació. Avui el que farem és una postura que es diu Savasana, la postura del cadàver, molt típica en ioga tradicional. Per això ens servirem nosaltres el gronxador. I la farem de la següent manera. Col·locarem els peus de manera que ens quedin a l'alçada del taló, agafats pel gronxador. Amb l'ajuda de les mans tirem una mica endavant i ens estirem completament sobre l'estadilla. Una vegada estem aquí estirades, deixem caure els braços de forma natural, els palmells miren al sostre, i inhalem i exhalem en 4 temps, constantment. Amb cada exhalació, el nostre cos es relaxarà més i més i ens arribarà a donar la sensació de que realment estem entrant dins la terra. Inhalem profundament, exhalem profundament també. Gaudint de la immobilitat d'aquesta postura. Deixem que els pensaments recorrin la nostra ment sense jutjar-los, sense etiquetar-los. Senzillament, com si fossin núvols, els veiem passar per davant nostre.
Ens fem conscients de com entra l'aire a través de les fosses nasals sense haver de fer cap mena d'esforç. Ens fem conscients de com tot arriba i tot marxa. Aprofitem aquesta pau, aquesta postura, per fer un petit repàs de les seqüències d'aquesta classe. I posar consciència en aquest focus que teníem de perseverar des de l'alegria. Anem repassant la classe, anem veient en quins moments hem estat més presents, en quins moments la nostra ment ens ha dit que no podíem. I anem observant tots aquests pensaments sense posar-hi un judici. Fent-nos conscients de que és un discurs mental que poc té a veure amb la pràctica, perquè hem fet evident que hem fet tota la pràctica amb consciència, perseverant, demostrant-nos a nosaltres mateixes que la nostra determinació és ferma. I fem una gran inhalació. Traiem tot l'aire, buidem per complet el nostre organisme. Obrim els ulls amb molta calma. Atansem delicadament els talons cap a nosaltres. I bolquem els genolls cap a l'esquerra mentre suaument traiem els peus del gronxador. Estirem el braç esquerre, col·loquem el braç dret flexionat sobre el braç esquerre. Reposem de costat. I ara amb la mà dreta contra el terra fem una mica de força per incorporar-nos. Ens ajuda l'avantbraç esquerre també. Suau, estem de genolls. I de forma suau i fluida buscarem incorporar-nos. Passem el pes a les puntes dels peus, obrim cadera. I d'aquí relaxem cervicals. Una gran inhalació i amb l'exhalació aixequem cadera, estirem cames. I el cap queda entre els braços. I pugem mica en mica. Afiançant la planta dels peus. Quan arribem a l'alçada de les cervicals obrim molt el pit. Fem una passa a la dreta. Alineem els peus. Anjali mudra. Barbeta baixa, en senyal de respecte cap a nosaltres mateixes. I d'aquesta manera donem les gràcies, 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 gràcies. I donem per acabada la classe.